Gràcies a la iniciativa d'un particular, Joan Lagunes, un lloc web recull el nom de més de 1.400 persones represaliades a Vic durant el franquisme. Després de 5 anys de recerca per treure'ls de l'oblit i avançar en la reparació, Lagunes ha aconseguit identificar a 1.457 persones i ha classificat la informació recollida en diferents blocs i inclou també un apartat d'estadística. D'aquest total d'afectats, també ha identificat a 47 persones que van acabar essent executades. Més enllà de visualitzar la dimensió de la repressió franquista, la iniciativa pretén també la representació de tots ells, ja sigui moral com judicial, i és que a partir d'aquesta informació es poden localitzar els seus descendents a la vegada que el Departament de Justícia de la Generalitat podrà seguir promovent el lliurament de l'anul·lació d'aquells judicis. Ara el següent pas del projecte és trobar una entitat que s'encarregui de verificar i actualitzar la informació que esperen recollir a partir d'ara. El juliol del 1936 esclata la Guerra Civil Espanyola. Al gener del 1939, les forces franquistes superen l'exèrcit republicà entrant a Catalunya. El 2 de febrer del 1939, els nacionals arriben a Vic, la capital d'Osona. Milers de persones són represaliades pels seus actes. Jutjats, sentenciats, empresonats, enviats a batallons de treball o camps concentrats arreu d'Europa i executats. Des d'aquí volem posar nom i cognoms a cada un dels represaliats i represaliades de Vic.